Hola, Delphi Lovers, soc en Pere Garcia i ara us explicaré una miqueta la biografia de l'autor del llibre que estem treballant. Com ja sabreu, l'autor del llibre del Cafè de Granota és en Jesús Moncada i va néixer el 1941 a la ciutat de Mequinensa i va morir el 2005 a la ciutat de Barcelona. Doncs el nostre autor era considerat un dels més importants de la seva època i va ser galardonat amb diferents premis com són la Creu de Sant Jordi o la Premi de Ciutat de Barcelona. Llavors també cal dir que la seva passió per la literatura i altres àmbits, com poden ser la pintura, doncs ja venien de lluny. De fet, he pogut trobar una entrevista del 1998 per Josep Gras, si no m'equivoco, on l'autor deia que la seva, o sigui, la seva gran avantatge envers els seus companys de classe era que ell era l'únic que devorava llibres. Cal dir que l'autor va créixer a una època bastant franquista. Llavors, també el que trobem és que, tot i que la seva passió era la literatura, es va instruir en altres àmbits, com és l'àmbit del magisteri. Sabem que l'autor va estudiar magisteri a la ciutat de Saragossa fins que al final va haver de fer de soldat i finalment doncs, es va instal·lar a la ciutat de Barcelona on va treballar en, el, en una editorial, si no m'equivoco és l'editorial Montaner i Simón, i allà va poder publicar el seu primer llibre. Era un recull d'històries anomenat Històries de la mà esquerra. Aquell llibre va ser el que li va portar el que va aconseguir que es fes popular, per dir-ho d'alguna manera, i va aconseguir el premi de Joan Santamaria. Aquest premi va fer que es comencés a reconèixer la seva persona en el món de la literatura. Com ja hem pogut veure també en el nostre llibre, en el llibre de Cafè de Granota, doncs l'escenari principal de l'autor solia ser el Mequinensa. Mequinensa era la ciutat, com ja he dit abans, on va néixer, i aquesta ciutat ja no es troba actualment, ja que va desaparèixer per causa d'un embals, com ja hem pogut veure en el llibre, no? Hi havia un dels llibres que parlava d'aquest embassament, que el que faria seria eh, inundar la ciutat on ell va créixer. Llavors, bueno, això era una miqueta la seva biografia. Sabem també que va morir degut a un càncer i li van dedicar o li van otorgar un premi pòstumament que és el de fill predilecte de la ciutat de Mequinensa. Doncs les seves cendres, quan va morir, van ser escampades per un solar que tenia antigament la seva família. Bueno, m'havien descuidat a dir-vos que no us oblideu de seguir la nostra pàgina i d'unir-vos a aquest gran moviment que és la que està corrent de Delphi Lovers. Gràcies.